La posada en valor del casc històric de la ciutat d'Alcoi és, des de fa temps, una contínua demanda per part de bona part de la població, però sobretot pels veïns i comerciants ubicats a esta zona. Amb el pas del temps i les poques actuacions dutes a terme a la zona, la seua degradació ha anat incrementant-se, deixant d'espais buits al casc antic que resten atractiu a la zona més coneguda de la ciutat. Des de fa uns mesos, l'agrupació Guanyar a l'Ajuntament d'Alcoi du a terme una campanya per a recopilar els suggeriments veïnals per a reviure esta zona. En total, són unes 500 propostes que la formació d'esquerres ha anat sumant a base d'habilitar llocs en diferents jornades en els que els propis veïns podrien aportar els seus punts de vista. Les 500 mesures suposen una guia de com reformar integralment el centre, tant en quant a infraestructures com en quant a dotacions o programacions que el dinamitzen. L'objectiu ara és traslladar l'informe a les autoritats per tal de que escolten la veu del poble i posen punt final a una situació que es ve denunciant des de ja fa varis anys. Són molt diverses i molt transversals, van des de l'urbanisme, cultura, mobilitat, indústria. Vamos, cobrissen tot un ventall molt ampli i, clar, nomenar una o altra proposta, com són tantes, perquè compta que han participat quasi 300 persones i, entonces, pues, això no... Són opinions molt diverses. Les 400-300 persones són 500 propostes, iniciatives ciutadanes per a revitalitzar i millorar el centre històric de la ciutat i cobrissen, pues, tots els àmbits. És un treball per... i amb la ciutadania. Ara lo important és que entre tots, no sols els actors polítics, sinó tècnics, col·lectius, ciutadans, doncs que creem una mesa de treball per tal de donar sortida i resposta a totes les propostes ciutadanes que recull l'informe. La rehabilitació dels solars buits per a edificar noves vivendes protegides i accessibles, especialment per a joves, una major presència dels cossos de seguretat, millorar el servei de neteja al barri, un microbús capaç de cobrir rutes pel casc antic i una programació cultural que puga atraure visitants són algunes de les principals propostes veïnals. Per a guanyar el coi, escoltar de primera mà aquelles reivindicacions dels veïns com a principals afectes per l'acció o missió política és fonamental. S'ha treballat en zona nord, vam estar al peu de carrer, en Batall també en el Mercadet, es va treballar també en Cervantes, a nivell de col·lectius s'ha treballat en els comerciants del centre, en el centre de majors, en l'Institut Pare Vitòria, i per això tot això ha enriquit aquesta participació i les propostes són, com vam dir ja, molt diverses i molt àmplies. Tenim un document que és molt interessant, que han participat moltes persones de distintes edats, condicions, i aquest document que recull aquestes idees, necessitats i inquietuds s'han de portar endavant sí o sí. I, o sigui, la nostra estratègia és treballar-ho conjuntament i que siguin capaços de, pues, això, de portar-les endavant per a crear un centre millor. La campanya ha sigut duta endavant per esta formació en col·laboració amb un centre d'estudis i participació especialitzat en esta matèria.